Bon dia a tots i a totes. Dia 25 de juny, demà el dia 26, i fa més de 30 anys, concretament 31 i un poc més, que mai han deixat de fer i de donar comptes aquest dia. Per què? Perquè el 26 és el Dia Mundial contra la droga i contra el tràfic il·lícit. I per tant, nosaltres hem estat molt fidels des de l'inici, i si vols fixar a la memòria hi ha molt de dates, molt de números, però aquí posa evolució del total de persones atès al projecte HOMO des del 87 al 2018. Sens dubte, aquest fet i aquests datos, des del començament fins ara, és una riquesa enorme, entre altres coses perquè, que jo sàpiga, no hi ha altra organització del món de la droga que pugui dir això. I hem estat fidels a nivell de comunicació sempre en el dia abans del Dia Mundial contra la droga. Per tant, per nosaltres, en l'alegria, jo no diré més coses. Per què? Perquè l'important és els datos de l'any passat i són els que comunicarem. Però, més que els datos de l'any passat, és el que fan possible aquests datos, que són programes, que un moment donat el director d'Hora Baixa parlarà d'un programa superample, però ell ja l'explicarà, i els datos concretament en Jesús, el president executiu del projecte, l'anirà donant. Per tant, tot és teu. Molt bé. Supos que voldreu que hagi això, no? Sí. Dóna un moment. Bon dia. El primer de tot, gràcies per venir, perquè teniu un ritme informatiu aquesta setmana, supos que elevat, i crec que aquesta cosa que sempre deim, que el projecte HOMO és cosa de tots, i ho formant tots, i també hi comptam amb la vostra participació, que sempre heu estat fidels per poder comunicar i rendir comptes del que fem des de fa molts anys, com ha dit en Tomeu, i en concret jo me centraré en el del 2018. 2018. Quina atenció hem donat, com són les persones que han vingut en els nostres dispositius. Pues dir que el 2018 el projecte HOMO a les Balears ha atès l'any passat a 1.321 persones. 1.321 realitats, famílies, a darrere d'aquestes circumstàncies, que han vingut a demanar una mà i han trobat les portes, alguns dels 26 dispositius de projecte HOMO Balears en el seu abast. Ja són 5 anys que aquesta mitjana de més de 1.300 persones se manté estable, 1.320, 1.310, diguéssim que és aquesta mitjana d'atenció de persones amb problemes d'addicció a les Balears. El 18% d'aquestes persones són dones. I això és una cosa que no només a la sèrie dels darrers 5 anys, sinó dels darrers 30 anys, aquesta proporció al voltant del 20%, 21, de 9, de 8, cada any varia, es dit de la mà, una dona, 4 homes. Al voltant del 20% de les persones que venen als nostres dispositius són dones. Quina és l'edat mitjana? Doncs en tornen als 37 anys. Lo de les mitjanes sempre dic que té aquest truco que se veu de sobre. És a dir, la mitjana, la broma del medio pollo. Si yo tengo un pollo y el otro no tiene pollo, ¿quién se come mi medio pollo? Pues igual, el 37% és l'edat mitjana i s'ha incrementat perquè els darrers anys, en obrir els programes d'alcohol, l'edat de les persones
que venen al programa d'alcohol és més alta, són més. I ha variat això, no? Però està en torn a això, sempre tornen als 34, 36, 37 anys. En concret, el 37%, la majoria són en torn als 37 anys. Quina és la substància per la qual demanden més tractament? Nosaltres al projecte HOMO sempre deim que ens centram més a la persona, però sí que ens centram en la persona, però som un dispositiu d'atenció a addiccions, per tant hem deixat aquest perfil. La substància més demandada és la cocaïna, seguida per l'alcohol combinat amb altres drogues. Cocaïna amb un 40%. 40% que se manté estable al llarg d'aquests 5 anys amb un lleu increment. L'alcohol ocupa el segon lloc, però si els juntàssim les maneres de consumir inclús seria el primer lloc, no? Que abusa, que té problema. Aquí, a Balears, el perfil és de policonsumidors. Per tant, l'alcohol sempre està present, normalment sempre està present. Però la percepció de que tinc un problema amb l'alcohol, tant en quant la banalització, l'acceptació social, etc., de l'alcohol a la nostra societat, es fa més difícil que la gent percebi que té un problema amb l'alcohol. Així com fa el principi, la persona addicta a l'heroïna feia una gran diferència heroïna i alcohol. El yonqui era una cosa i l'alcohòlic era l'altra. En aquest moment, per el que diu Jesús, s'ha anat. S'ha combinat. Una altra dada per no marejar molt és el promig de persones diari que estem atenent durant el 2018. El promig és 525 persones al dia, que no varia gaire respecte al 2017. Estem també amb unes mitjanes bastant estables. La major part d'aquestes persones provenen de Mallorca, amb un 88%, i en concret de Palma en el 46%. I també que, a banda dels programes de tractament, el projecte HOMO continua apostant per la prevenció, i dins la prevenció diu que s'han beneficiat 7.128 participants en el programa de prevenció. Diu una anècdota interna que és tonta, que veureu a la memòria, són exactament els mateixos participants que l'any passat. Això no ens havia passat a la vida, és una casualitat estadística. 7.128 no és una errada d'impremta, són exactament els mateixos participants dels programes de prevenció que van tenir. Al marge de les dades que podeu aprofundir tant en el dossier que teniu com a la pròpia memòria, per no estendre-me molt, dir que la memòria, a la part final, té una descripció molt detallada de la situació laboral, etc., d'on venen els ingressos, l'impacte de l'UVIH, etc. I a la banda d'això, sempre volem destacar a la memòria dos articles de més profunditat, la importància de la formació, les jornades professionals que feim, també el programa de tarda, ambulatori, un especial event que varen participar a l'ONU. El projecte HOMO Balear, juntament amb altres professionals de l'Estat, va liderar un estudi internacional auspiciat per l'ONU i ho varen presentar a Viena. Una investigació transnacional que varen liderar des d'aquí amb altres companys del projecte HOMO d'altres províncies. I després la posta en marxa d'una empresa d'inserció, que és la 6a de Balears, però és una empresa d'inserció per als nostres usuaris de reinserció que, acabant el procés terapèutic i com a empresa pont per la inserció laboral, durant un temps passen amb aquesta empresa d'inserció. Un dels articles xerra del programa Hora Baixa. El programa Hora Baixa és un programa no residencial i és el més nombrós. El més nombrós en quant a persones que acudeixen. A la pàgina 20 de la memòria podeu veure que dels 523 de mitjana, 523 usuaris, 178 són d'aquest programa Hora Baixa. Hora Baixa agafa el nom, evidentment, perquè
fèiem el programa d'hora baixa, és de caràcter ambulatori, no residencial. Està adreçat bàsicament a consumidors de cocaïna, amb un perfil no massa desestructurat, però sí que el consum de la cocaïna ja els ha portat problemes seriosos. Els programes no residencials agafen força des de l'any 2000, és a dir, ja tenim prou de 9 anys d'experiència en els programes exclusivament ambulatoris, perquè sempre la no residencialitat ha estat present des de l'any 87 que varen obrir, però estava d'una manera com a part d'un procés terapèutic que estava centrat en una comunitat terapèutica residencial, que passaven les 24 hores del dia els usuaris de Projecte Homo. Hi havia una fase prèvia, que dèiem acollida, de centre de dia, i una fase posterior de centre de reinserció, que també era primer residencial i després no residencial. Però l'eix central del tractament era residencial. A partir de l'any 2000, veient tant la pujada de la cocaïna com dels perfils que no estaven tan destruïts, que continuaven haver-hi, el que dèiem, junkies totalment desestructurat, però hi havia una gran massa social de persones que no necessitaven d'aquesta residencialitat. L'any 2000 posàvem en marxa el programa Hora Baixa. I en Fran Donete, director actual del programa Hora Baixa, ens dirà 4 xifres per aquí i què fèiem en concret en aquest programa no residencial d'Hora Baixa. Després podem fer totes les preguntes. Què vols? Aquesta? Ai, no sé si... Antes de nada, buenos días y gracias por venir. Como bien nos ha comentado Jesús, voy a tratar de introducir la importancia que tienen los tratamientos no residenciales o ambulatorios dentro de nuestra organización, en parte por la prevalencia tanto histórica como a día de hoy que encontramos, así como una evolución creciente que estamos también observando en los últimos años, ¿no? Cuando hablamos de tratamientos no residenciales, estamos encontrando que desde 1987, que empieza la andadura de Proyecto Hombre en Baleares, 6 de cada 10 personas, el 60%, son personas que han recibido tratamiento ambulatorio. Y en los últimos 5 años, por eso hablábamos de la evolución creciente, estamos hablando de un 70% de personas que reciben tratamiento ambulatorio. Estos números se aumentan cuando hablamos también de estas otras fases dentro de los tratamientos residenciales, como son las fases de reinserción, donde tienen también este carácter ambulatorio. Y todo este grosor específicamente se acumula en el programa Hora Baixa. El programa Hora Baixa actualmente estamos hablando de más de 180 personas activas en este momento. Para introducir qué estamos hablando o cuáles son las claves del éxito de los programas ambulatorios dentro del Proyecto Hombre, podemos hablar de dos realidades. En un primer momento, la facilidad de acceso, la disponibilidad, ya que son programas que se adaptan fácilmente a las necesidades de las personas que lo solicitan. El perfil de personas que acuden a estos tratamientos son personas trabajadoras, personas que tienen responsabilidades familiares y personas que están bien integradas socialmente. Todo esto implica que la necesidad de un recurso que sea fácilmente ajustable al hecho de poder compatibilizarlo con su vida cotidiana, ¿no? Y los tratamientos no residenciales sí que facilitan toda esta parte al tener una estructura de 2 días a la semana, lo que facilita, por un lado, la motivación para el ingreso en el tratamiento y, por otro lado, la adherencia terapéutica, teniendo en cuenta además que estos programas
no existen las listas de espera, lo que implica pues una facilidad en cuanto al acceso, ¿no? Y por otro lado, otra de las claves del éxito es el hecho de la accesibilidad territorial. A día de hoy el programa Hora Baixa está ubicado en 4 ubicaciones diferentes. Tenemos una ubicación aquí en Palma, en esta misma sede, tenemos ubicación en Inca y así como en Menorca e Ibiza, ¿no? Es un programa que, dado el carácter ambulatorio, es mucho más fácil acercarse a las ubicaciones o a las localizaciones donde sí que podemos encontrar más demanda en la solicitud de tratamiento. Entonces entendemos que estas serían un poco las claves del éxito en estos programas, ya que a día de hoy pues renunciar a determinada parte de la vida de uno es complicado, por tanto estos programas sí que se adaptan más fácilmente a este tipo de realidades. ¿Qué encontramos? ¿Qué nos estamos encontrando? Estamos encontrando en los últimos 5 años que el porcentaje de personas que acaban el tratamiento, estamos hablando de un porcentaje de altas terapéuticas que ha sido mayor que históricamente antes de estos últimos 5 años. Estamos hablando en torno a un 32%. ¿Qué decir en cuanto a este aspecto? Que es un programa bastante consolidado, estamos hablando de una trayectoria de casi 20 años de tratamiento, lo que ha facilitado un mayor perfeccionamiento en el tratamiento, y esto hace que las personas pues puedan acabar de manera exitosa en el mismo. Por otro lado, estamos encontrando, no hemos encontrado diferencias en el número de mujeres que atendemos actualmente en estos programas, se sitúan y se han situado históricamente en torno a un 14%. Sí que es cierto que la edad de inicio del tratamiento ha aumentado levemente, ¿no? en el inicio de estos tratamientos, y tampoco hemos encontrado grandes diferencias. Sí que ha habido un cierto aumento en el consumo de cocaína, pero al ser la sustancia predominante en este tipo de tratamiento no es algo tampoco destacable o relevante, debido a que es un programa mayoritariamente para personas que consumen psicoestimulantes, donde la cocaína asociada al consumo de otras sustancias suele ser lo primordial, ¿no? Y hasta aquí más o menos como introducción de lo que pueden ser los tratamientos ambulatorios a día de hoy en el proyecto. Molt bé. Vale, abans de passar a l'estona de preguntes, i en relació amb aquest tema dels programes ambulatoris, donaré 2 notícies. Una d'elles primícia. La primera, avui són 25 de juny. El darrer Consell de Govern va ser el 24 de maig. No podien haver comunicat això perquè o s'estava bé en període d'això de campanya electoral o bé s'estava constituint el govern i no ho podíem anunciar, no? Però dir que amb el govern, no? En concret la Conselleria d'Afers Socials del govern anterior, varen subscriure un conveni singular de 250 places dels programes ambulatoris. Això és pràcticament el que estem dient de concertació, concertar places, no és exactament jurídicament el mateix, no? Però s'acosta. Això què significa? Que pues, totes les persones que vulguin venir a fer aquest tractament, a darrere està aquesta concertació, entre cometes, del govern balear. Això és una gran passa per assegurar a nivell de pervivència econòmica d'aquests dispositius tomo que tingui 250 places conveniades públiques, és una gran passa que assegura el tractament de tots. Això seria la notícia. Hem començat el 15 de juny, és a dir, van assignar fa un mes i el 15 de juny hem començat amb aquesta modalitat. I després una altra, si poseu el mapa aquell de... Ah, ja està. Sí. L'altre, això, també està a la modalitat. Però no una idea de les peticions d'on... Ara ho farem. Les peticions d'on venen, no? Un 46%. I això està en una distribució comarcal, no? Quan venen d'Eivissa, quan entenem que són procedents que hi viuen a Palma, que viuen a la comarca de Mitjons, etc. Des de fa moltíssims anys
la zona d'aquí, tota aquesta zona d'aquí, que correspon a la comarca del Llevant, mitjon, part de l'Esplà, en torn al 15 de 20%, han tingut molta gent que ve i s'ha de desplaçar a Palma quan tenien només els dispositius residencials. Sí que val la pena perquè te quedes, però per venir, fer un grup i tornar és feixut, però venien d'Artà, de Capdepera, cada dia i tornaven. Per això, fa uns anys, vam obrir un centre a Inca. Per tant, de l'inicial que vam obrir a Palma, també a Sitjoles, a Campos, després vam obrir a Menorca, a Eivissa, i a Inca per cobrir aquesta zona d'aquí. I ens quedava una assignatura pendent, i a més molt demandada, que és cobrir geogràficament la zona del Llevant de Mallorca. Doncs dic que el mes de juliol, aquesta és la notícia, el mes de juliol, està per concretar encara el dia, però al llarg de juliol obrirem un centre d'atenció de Projecte Homo a Manacor. Un centre d'atenció no residencial, òbviament, per cobrir tot el que us acaba d'explicar en Fran, poder atendre, fer els diagnòstics inicials, les avaluacions de la problemàtica no s'hauran de desplaçar a Palma, se podran fer allà, a Manacor. Això ha estat una sessió d'uns locals que estem ara acabant d'habilitar, de l'Ajuntament de Manacor, i esperam en breu, per dir el dia 15, o el dia 16, o el dia 8, perquè la gent sàpiga, us avisarem en nota de premsa, sàpiga que ja se pot adreçar allà i no ha de desplaçar-se a Palma per ser atès i fer els grups d'ambulatori. Crec que és una passa important per totes les persones, això en torn al 15-18% de la comarca, de l'àrea d'influència d'aquestes tres comarques que no hauran de fer quilòmetres i podran tenir un dispositiu i una ajuda més propera de seu domicili. I crec que és una passa important per als usuaris, per les famílies, per les dinàmiques que se generen en el propi municipi d'estar més a prop, tenir professionals que ens demanen més històries de prevenció, etc. i de tractament. I això és el que us volia dir. No és una gran primícia, però per nosaltres és important dir, escolta, a la fi, després de 30 anys, hem pogut acostar el servei on viuen les persones de la zona de Llevant. I fins aquí tenim obertes les preguntes que vulgueu fer. Un tant per cent de persones que entren aquí donant ajuda acaben curats des de les jubilacions. Acaben. Bé, això, clar, dependrà, te diré una mitja, dependrà de on interrompeixen i nosaltres només registram, és a dir, aquells que, com qualsevol altre tractament mèdic o psicològic, si jo me diuen, tens per davant un any de tractament i jo en els 3 mesos desisteix, per si tenc una tassa de tal. Tots aquells que registran que acaben entre el 35-37%, no? A vegades, segons quin programa és 40, penseu que hi ha universitat i tal, acaben exitosament. No sé si has registrado también que algunas de las personas que pueden venir por problemas de alcohol o de cocaína estén mezclado también con problemas de ludopatía o relacionados pues con todo el tema de las apuestas online, etcétera, etcétera. Y Fran sabe más que... Nosotros no discriminamos tanto... Venga, vamos. Vamos a ponerlos aquí en medio también y nos acercamos nosotros, aunque sea un poco elegante. Aquí, vamos. Uy. Hauríem de tenir un carril, no? Una bandeja, no? Una bandeja, Toni. És més ràpid, no? Una safata, no? L'heu vist a qualque banda, això? Sí. Us heu de donar idees per això, per aquest truc, que només ens sabem una cada any. Bueno, con respecto a tu pregunta, sí que tenemos personas que vienen con un problema de ludopatía asociada al consumo de sustancias. Nosotros no trabajamos tanto con respecto a la sustancia, sino con respecto al fondo, ¿no? Muchas de estas personas desarrollan una conducta adictiva que va implicando el hecho de que van apareciendo determinadas sintomatologías. Por ponerte un ejemplo, personas que en un momento determinado
han venido por un consumo de cocaína y ese patrón de consumo ha ido adquiriendo otra forma, ¿no? En forma de asociado pues, el consumo de alcohol y el consumo de juego, ¿no? Entonces suelen darse, ¿no? Entonces empiezo por el alcohol, consumo de cocaína y acabo jugando a máquinas. Suele ser algo frecuente. ¿Pero hay percepción de aumento o se mantiene? De momento no estamos observando, bueno, estoy hablando desde la perspectiva de los programas de adultos, no estamos observando un aumento en este sentido. Un moment, perquè Ara, les safates de propera... Sí. Clar, és que ja saps... Clar, nosaltres fem una cada any i no tenim massa idea d'això. Val, primer, primer matisar una cosa que m'ha fet observar Antoni, que estàs atent. Ha dit els 35-37 des que acaben exitosament, no, des que comencen, m'he equivocat radicalment. De tots aquells que comencen, acaben exitosament 37%, no des que acaben, pues, se mantenen en els anys el 90 i pico %. M'explico? Del total, és que m'he equivocat flagrantment i t'hauré d'espant, no? Després dir sobre aquest tema de la ludopatia associada que has demanat, això el que has explicat és del perfil dels adults, també dir sobre els joves. Fa 2 anys vam presentar aquí el programa CIBER. El programa CIBER, de ciberaddiccions, és un programa de socioaddiccions, és a dir, de persones que no consumeixen substància però tenen un patró addictiu associat en el joc i en els bitxos aquests, en els mòbils, xarxes socials, etc. Aquest és de 25 per a baix, edat, 25 per a baix. Hem atès com a 32 persones, crec, i bueno, no, està estable, pensaven que hi hauria un boom. Crec que està passant a nivell, ara us ho diré, com a nivell d'acceptació que us he dit abans de l'alcohol, socialment acceptable, clar, qui accepta que d'això té un problema? Com és difícil quan hi ha un ús, i la majoria en feim un ús responsable, és més complicat detectar quan és un ús problematitzat, no? Ara ja han tingut altes, els joves que han iniciat aquest tractament, i realment tant per el joc online com les apostes online per ordenador s'observen patrons conductuals i processos molt similars, en el 90 i pico % a l'addicció a les drogues. De fet, l'Organització Mundial de la Salut va classificar fa uns mesos que les apostes online estaven ja detectades, però els videojocs i la de xarxes, etc., com a una malaltia. Nosaltres no volem dir des de la profunda humilitat que ens adelantassin 2 anys a l'Organització Mundial de la Salut, no? Però va ser així, va ser així, perquè en realitat, a diferència d'aquests grans organismes que tenen una visió més global, el que nosaltres tenim és que tocam de peus en terra i mos criden a la porta. Els professorats, els pares, quan anàvem a fer conferències de prevenció en els instituts, diu, escolta, a part dels porros de sempre, l'abús de l'alcohol, és que estem preocupats, això dic pels professors, estem preocupats per el descontrol de l'ús de tecnologia o lots que no han dormit al vespre, que ha baixat el seu rendiment escolar i tot és de xarxes i videojocs. I per això fa 2 anys van posar aquest programa en el que mescla les apostes online i els videojocs, que de vegades s'entremesclen, perquè sabeu que hi ha videojocs que en realitat submergidament te comencen a vendre coses, que si armes o equipos o no sé què, i hi ha dopes per mig. 2 preguntes. Amb aquest nou centre de Manacor que s'obriria més lluny. Sí, que he dit com la boca pequeña, ho he dit, Carli, perquè ja farem la presentació i tal, sí. Serien 5 centres a tota l'Aleàs. Seria de Palma, Inca, Menorca, Eivissa i el de Manacor. Correcte. I a Menorca on està a Maó? A Menorca està a Maó. I a Eivissa? Eivissa està a Vila, prop d'Eivissa. També tenim un altre centre a Campos, però és una comunitat terapèutica i estem allà des de desembre del 87
Però clar, no ho he mencionat perquè no és d'accés directe. No se pot anar allà, hola, i presentar-te a Campos. Primer han de passar per aquí o per als altres centres, perquè també se deriven de Menorca, Eivissa o Inca, se deriva a les Sitjoles, que és una comunitat terapèutica residencial, perfil clàssic, etc. I s'ha rebut també de que la cocaïna és una substància que més se consumeix, seguida de l'alcohol, però us volia demanar que el tema dels porros, perquè això la cara, i el tema de l'heroïna. Això ha baixat, se manté o segueix una... L'heroïna va descendent. L'heroïna no ha desaparegut mai. Sempre ha estat present en torn al 12-15% de les persones que venen a tractament. Per això s'ha de llegir, igual que he fet la broma abans de lo del medio pollo, s'ha de llegir amb atenció, fent dues matisacions. Una, és cert que el consum al carrer ha descendit d'heroïna, això és cert. Però també és cert que si tu tens un únic programa d'heroïna, el 100% dels que venguin seran d'heroïna i pot tenir una opinió sesgada. Clar, els primers anys nosaltres bàsicament teníem un programa d'heroïna, ara tenim 26, per tant això fa variar el tant per cent. L'heroïna ha descendit el consum a nivell social i el cànnabis se manté estable entre el 15 i 20%. Això varia de vegades, hi ha explicacions de fluctuacions segons els grups que venguin o tal, no és significatiu, però estem entre el 15 i 20% de consum de cànnabis. Qualque cosa més? Sí. Anem. El informe de Baleares apunta que la cocaína es la principal sustancia de consumo con un 40%. El informe nacional, que se publicó hace unos días, hablaba de un 34,9%. 34,9, sí. Hay una diferencia. ¿Cómo se valora? ¿Qué Sí. diferencias hay aquí? Porque también en el nacional la primera sustancia es el alcohol con un 37,3% y aquí supera la cocaína, ¿no? Sí. Entonces, ¿qué diferencias hay de Baleares con respecto al informe, Sí. al consumo? Dos apreciaciones también. Primero, el efecto territorial y después el efecto de la recogida de muestras. Lo hablo con cierta propiedad porque deciros que yo soy el director del Observatorio a nivel nacional de España, que coincide así, ¿no? Cada uno de los presidentes tenemos responsabilidades repartidas, pero el Observatorio Nacional pues lo dirijo con un equipo de toda España. Entonces lo que presentamos en Madrid, presentaron mis compañeros porque a mí el avión me dejó en el suelo en tierra, con esto de los controladores aéreos de Marsella, pues me acordé de ellos porque me quedé aquí y no pude ir a presentarlo. Bueno, anécdotas aparte. Las variaciones. Mira, lo del observatorio a nivel nacional, esa variación en realidad estadísticamente no es significativa entre el 35 y el 40. No hay aquello de... porque el instrumento de recogida de lo nacional para estandarizar, utilizamos una cosa que se llama Europasi, que se utiliza en toda Europa. Europasi. Vale. Entonces, te da una información, este Europasi, de muestreo, de 2000 y pico, o sea, no hay otro estudio igual. Europasi. Claro, lo que aquí ofrecemos no es solo de aquellos que hemos pasado ese instrumento que se llama Europasi, sino de absolutamente todas las personas que tocan alcohol. Ahí hay una pequeña variación, de ese 5% hay una pequeña explicación respecto al instrumento. Y también respecto a las variaciones geográficas. Sí que es cierto que en los entornos, y eso lo observamos, en los entornos donde hay una oferta de ocio mayor, pues sí que la cocaína, un par de puntos sí que supera, es cierto. Y ahí es parte de la explicación social, ¿no? De que en Baleares, al igual que en la Comunidad Valenciana, pues puede haber un auge de la cocaína mayor que puede encontrarse en Extremadura. Pero unos puntos. Otros puntos es por ese efecto del instrumento de recogida, que técnicamente no quiero extenderme más porque es un pesado. Sí. ¿Y el porcentaje de personas con alcoholismo que llegan
No sé si lo ha dicho, pero no lo tengo. El alcohol nosotros, con esta misma explicación, estamos en el 30 y algo por ciento. Y aquí también hay, porque en el Europasi, que es lo que damos este instrumento a nivel nacional, se pide a los entrevistados, oye, tú haces consumo en grandes cantidades, abuso, hay como 3 medidas. Cuando suma estas 3 medidas, ¿no? Cuando suma estas 3 medidas, sale por encima, por lo que os he dicho antes de que es policonsumidor, el consumidor de aquí de España. O sea, si tú dices, tú abusas del alcohol, sí, ¿cuánto? Diariamente, además los fines de semana, y abusas del alcohol, y se suma esos tantos por ciento, casi supera el de cocaína. Claro, nosotros aquí los datos que damos es el alcohol como sustancia de referencia para pedir ayuda, no de consumo, que es lo que hemos dado en el nacional. ¿Sí? Pero a ver, te he contestado. Solo por añadir algo. No importa mover tanto. Cuando hablamos de... Bueno, hablo un poquito más tarde. Sí, lo apunto así. Lo que decía Jesús con respecto a la sustancia por la que demando ayuda, ¿no? La percepción de problema de alcohol a veces es muy baja. Las personas que vienen demandando tratamiento por consumo de cocaína, más de un 70%, me arriesgo a decir, también tienen asociado un problema de alcoholismo, ¿no? Lo que pasa es que no reconocido durante el tratamiento. Con la mayoría de estas personas vamos a hacer un trabajo de concienciación en este sentido y muchas de ellas sí que se van a reconocer también, aparte de la problemática de cocaína, como personas con problema de alcoholismo. Por eso, claro, es coherente lo que a nivel nacional decimos de que el principal problema de la sociedad española es el abuso del alcohol, pero, es coherente lo que decimos aquí, pero en las peticiones de las demandas de tratamiento como consumo problemático no hay una aceptación, no hay un reconocimiento, se hace posteriormente. ¿Sí? ¿Más? Bueno, i doncs moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres i en els qui van ser abans de vosaltres també. Val. Bueno,